hem estat amb la Karen i que la veritat és que ho ha fet superbé. We are in love with Karen. Sí, que, no sé, crec que al final s'ho va creure perquè és un ball com de molta confiança i que al final tu has de passar bé i has d'estar en una disco o el que sigui i s'ho va creure i es va notar i que ho va fer superbé. Jo no sóc ballarina professional i gràcies a ells ha sortit un ball molt guai i la veritat és que estic molt contenta de com ha sortit. Bueno, Karen, l'expressió ha sigut flipant i després el vestuari jo m'atreviria a dir que el meu favorit, eh? El look em flipa. Me'l deixeu per anar a sopar una nit? Bueno, jo a la presentació en directe, la primera toma així que vam fer, cap al final de l'actuació se'm va obrir el vestit per darrere, en plan, i vaig tenir que ballar amb una mà. Espero que no es noti molt. I també dir que aquesta coreo ens feia moltíssima il·lusió també perquè és que és un temazo i crec que ens va deixar com una mica xof, no? El fet de pensar, avui rebentem, jo què sé, ho patem a la pista i després que les puntuacions no anaven amb les nostres expectatives. Ja veurem com ho hem fet al vídeo, però això ens va sorprendre bastant. Bueno, a l'actuació d'Amago, que surt la Martuki, la veritat és que va fer un gran treball perquè vam tenir només un dia per assajar amb ella i jo crec que va sortir bastant bé. Així que moltes gràcies a Marta per el seu gran treball i esperem que us hagi agradat la seva participació. És la millor. Va ser una sorpresa, en veritat, perquè els jurats van dir que la nostra presentació havia sigut impactant a l'interior que no a l'exterior, que havíem impactat més a plató. En directe, avui ens ha agradat molt més que en el vídeo. Sí. Ha estat com una miqueta fluix i pensem, no? Sí, que guanyen en directe. Sí. Pensem Avui que teníeu sí. que treballar una miqueta més amb la càmera. Però ens van valorar molt més baix a plató que a l'exterior. 5 amb 25. La meva 5 amb 3. I la meva també 5 amb 3. 4 amb 8 per mi. La meva puntuació 5 amb 6. Coincidim. Un altre 5 amb 6. Llavors, això no ho acabem d'entendre, en veritat.